Ja ho saben, el govern central s'oposarà també a la consulta convocada a les Canàries sobre el seu futur energètic. Es poden deduir altres paisatges. Marina, bona nit. Bona nit, Josep. Sobretot tenint en compte que si bé als partidaris del 9-N els costa de reconèixer-ho, l'alternativa a la consulta són unes eleccions anticipades. La ministra de Sanitat, Ana Mato, n'ha donat més detalls. Meritxell, t'hi has desplaçat. Bona nit. Doncs sí, bona nit, Josep. D'entrada, el primer que s'ha fet per part d'aquí del Ministeri és obrir una reunió. A les properes hores, a l'Hospital Carlos III de Madrid, on fins ara s'ha atès els 2 únics pacients d'Ebola que han arribat a Espanya. Maria. Sí, bona nit. S'han tornat a activar tots els protocols d'aïllament preparats per un cas d'Ebola. Hi ha un estat d'hipocondria generalitzada. Vanessa, bona nit. Bona nit. Sí, els experts consideren que la ministra va ser massa agosarada quan va assegurar que tot estava sota control. La Gisela els ha anat a veure, no a descobrir, perquè l'empresa té 75 anys. 75 anys. Gràcies, Gisela. Bona nit. Bona nit, Josep. I podem dir que avui hem tornat a la infantesa.